moment associats. Hi ha 20.000 socis, des de que Millet ho va posar en marxa, això no és una cosa des dels fundadors, és un número que es va inventar Millet. Però vius, o sigui, el que es diu massa social viva, són 1.500. On t'han anat els 18.500 o els 17.500? S'han donat de baixa. Per què es donen de baixa si bàsicament són socis cantaires? Els recents, Aquí, diguéssim, jo crec que avui en dia hi ha dos tipus de soci. El soci cantaire i el de l'escola coral, i el soci que es va fer soci per un sentiment de país. Això que aquest senyor probablement dirà, ostres, per què et fas soci? Doncs per recolzar el país. Per això que el Jordi Bonet es va fer soci fa 50, 70, 80 anys. Per això que l'Anna Maria Ametller, una membre de la nostra candidatura, el seu pare la va fer soci a ella i als 3 germans. Qui més de nosaltres? Aquest sentiment, els joves no els tenim. Jo tinc 50 anys i 2 filles que les he fet socis, però no les he fet sòcies semblant. Les he fet sòcies precisament amb aquest sentiment de pertanyença. Però d'aquests n'hi ha molt pocs. Molt pocs vol dir que n'hi ha 6 o 7 o 10 o 12 socis a l'any. Pels abonats. Nosaltres diem que pels abonats poden tenir un 25% de descompte. Nosaltres no entenem que pugui haver abonats als cicles propis de l'Orfeó Català que no siguin socis. No ho entenem. Pot haver abonats a Ibercàmera, Promo Concert, això són empreses que venen aquí i lloguen, però abonats aquí sense ser socis, és desconcertant. Els treballadors. Nosaltres pensem que els treballadors han patit unes retallades injustificades i amb els números que tenim no ens acaben d'encaixar. I pensem que hem de recuperar una part d'aquestes retallades. I pensem que han de treballar en unes condicions millors. I pensem que han de treballar en un lloc millor que el Palau de la Música. Això és difícil, pensar això, però el Palau de la Música no és un lloc còmode per treballar. I si aneu a les oficines veureu que no és fàcil treballar, perquè hi ha música, perquè hi ha intèrprets, perquè és un edifici modernista, perquè és un edifici antic, que tocar una paret, un cargol, requereix quasi un dictamen de patrimoni, etc. Els treballadors del Palau, que n'hi ha 100, 50 temps parcial i 50 temps complet, haurien de treballar en les oficines aquí al voltant. I els edificis, l'edifici aquest, ser pels socis, per nosaltres, perquè puguem venir a reunir-nos amb els amics i parlar d'allò que ens agrada, què fem, què hem fet, allò que els socis de fa molts anys feien aquí a la biblioteca, perquè a les golfes vivia el mestre director, el mestre Millet, ja baix hi havia no sé què, això ho hem de recuperar i tenir una sala de juntes tancada 358 dies l'any i que es faci servir 8 dies l'any és un despropòsit. Tenir un departament d'informàtica i de recursos humans aquí dins en comptes de tenir unes sales perquè nosaltres puguem fer allò que volem fer, quan ho volem fer amb els nostres amics, amb els nostres companys, és un despropòsit. Llogar oficines aquí al costat, el preu és molt més barat que això. I aquest és un servei que hem de donar als socis. I això ens permetrà fer moltes més activitats. Activitats com simposis, taules rodones, conferències, debats, coses que fan altres entitats associatives gestionades per gestors amb experiència en entitats associatives en vez de gestors amb visió d'equipament municipal, que és la proposta de la Junta Directiva actual que vostès sentiran a continuació. Per les corals del món, nosaltres, ja sé que la presidenta Carulla està dient que hi ha correspondència, però nosaltres no parlem d'això, nosaltres parlem de fer d'establir correspondències amb totes les corals del món, i que els senyors de les corals del món que vinguin aquí tinguin un espai, un dels espais, un dels locals que hi ha al voltant, perquè l'Orfeó Català té força patrimoni immobiliari, i que sigui com una mena de la seva sala VIP d'un aeroport. Quan vinguin, puguin venir aquí, vulguin venir a Barcelona perquè tenen un lloc on trobar-se, tenen un lloc on parlar amb altres cantaires. Per la cultura catalana. Nosaltres entenem que l'Orfeó Català, que l'origen és la música, actualment té una altra art, una altra disciplina artística que pesa més o tant com la música, que és l'arquitectura. De fet, tots vostès aquí es refereixen pel Palau de la Música, no per l'Associació Orfeó Català o Cor Orfeó Català. Però hi ha altres disciplines artístiques. Mireu, el cor a l'Orfeó Català de Mèxic té una secció de teatre fantàstica. I fins a cert punt té sentit, perquè aquella gent el que volien era mantenir la llengua viva. I més que la poesia, la pintura, l'escola d'Olot és molt important de pintura, però van triar desenvolupar una activitat que tenia a veure amb la llengua. Nosaltres pensem que hi ha altres manifestacions artístiques d'aquest país, la dansa. La dansa té molt a veure amb els cors, cada vegada que es fa una coreografia amb les corals hi ha més públic, i agrada més a la gent, els concerts de Sant Esteve, altres interpretacions, el Victus, altres produccions, etc. Llavors,
Això té que acollir en altres manifestacions artístiques. I nosaltres hem establert converses, hem desenvolupat converses amb altres entitats que estan interessades en col·laborar, en desenvolupar aquestes activitats dins de l'Associació Orfeó Català pels socis de l'Orfeó Català. Algunes fundacions, associacions, societats, acadèmies, sindicats, universitats, etc. Els programadors i els professionals de la producció. Nosaltres volem que facin més activitats aquí. La primera forma és disminuir el preu de lloguer de la sala. A canvi de què? A canvi de quedar-nos amb un percentatge a les entrades. Això és molt fàcil. I quin interès tenim en quedar-nos amb un percentatge a les entrades? Precisament el que he dit abans, de poder-ho oferir als socis. Nosaltres, aquell senyor tindrà més ganes de fer més negocis si li costa, si assumeix menys riscs. Això és un principi empresarial força comú. Si nosaltres ens quedem amb el 25% de l'aforament i podem oferir-lo als socis, podem desenvolupar el nostre programa de descomptes que li hem dit 50, 40, 30, 25. Això vol dir que qualsevol soci de l'Orfeó Català, la primera entrada que compri de qualsevol producció que hi hagi aquí, externa, exterior, evidentment les produccions pròpies el preu és un altre, el preu és la meitat de mercat, però de les exteriors tindrà un 50% de descompte. La que sigui, és igual que sigui una del cor de jove com ahir, que valgui 30 euros, o una de Barenboim, que valgui 200. Us preguntareu, i què passa si hi ha més gent que vol entrades que entrades? Bueno, el mateix que passa quan vols un vol de Vueling i no queden entrades, t'esperes al següent. Això probablement pot animar els programadors a fer més programes. La primera entrada tindrà un 50% de descompte, i la segona entrada tindrà un 40% de descompte, i la tercera un 30%, i totes les altres un 25%. I això és una cosa que podrà fer des de la web de casa seva, o des del mòbil, o per telèfon, o aquí a guixetes. Però un sistema una mica més modern que l'actual, que és que hem de venir aquí, treuen un llistat del calaix d'Excel, miren allà una cosa molt atrotinada i ens diuen que tenim un 15% i que no podem reservar per telèfon. No podem reservar per telèfon, sinó que hem de venir a buscar-ho. Pel barri ja heu comentat, pel país desenvoluparem l'activitat al llarg del territori. Això és l'Orfeó Català, com em fa veure un company em va fer veure fa temps, i per la ciutat. La nostra intenció és desenvolupar, la nostra proposta és fer l'espai cultural l'espai cultural Orfeó Català. I això és un espai integrat per l'edifici del Palau Modernista, que això és l'edifici original, el Palau de la Música és un edifici modernista, els dos annexes, un dels quals se l'ha quedat la Fundació de manera absolutament il·legítima, i la presidenta Carulla, incomplint una promesa seva, no l'ha recuperat amb el seu mandat, sinó que volia fer el contrari, que és vendre patrimoni cap a la Fundació. Doncs amb el Palau de la Música, els dos edificis, el Palmera i el Palau 21, i els 4 locals al voltant, 2 locals de 75, un de 150 i un altre de 225 metres, fer un espai on bulli la cultura, on bulli d'activitat, pels socis. Pels 1.500 socis? No. És que hi ha una cosa i una xifra que no us he dit. Aquí, segons la memòria que publica la Junta Directiva, hi ha 350.000 persones que compren entrades de consum musical. No de consum arquitectònic, perquè aquests, mira, no sé, potser són estrangers tots. Però hi ha 350.000 persones que compren entrades de consum musical, és a dir, que paguen 10 euros, paguen 15, venen a un concert de família, venen a un concert de Barenboim, venen al cicle que sigui. No són 350.000 persones perquè algunes d'elles repeteixen, però sí que probablement són 200.000 persones. Home, si hi hagués una oficina d'atenció al soci, hi hagués una oficina de socis, de captació de socis seriosa, no l'oficina, m'he oblidat de dir-ho, l'oficina d'atenció al soci ha aparegut tot just 15 dies abans de les eleccions. Si hi hagués una oficina de captació al soci, d'aquests 200.000, captar-ne un 10%, doncs és una possibilitat força viable. Tant tenint en compte que el carnet val 60 euros l'any, que no és una cosa com una visa, doncs captar-ne 20.000 clients, 20.000 socis, no és una cosa que seria desproporcionada. Això ens donaria uns ingressos d'1.200.000 euros, però després veurem els números. Pels turistes, pensem que hi ha moltes més possibilitats de fer una visita turística aquí que la que s'està fent actualment. Una visita que d'altra banda obliga a tancar, a
fer un passadís per aquí que exclou els socis d'una àrea normal d'ús, que seria la nostra cafeteria. I la part de la solidaritat ja us l'he explicat. Llavors, si us sembla, a mi m'agradaria passar a la part de números,